de que esta muestra de afecto es correspondida por vosotros, demostrándolo por la masiva acudida a esta cita de nuestro pueblo. Con la mejor voluntad hemos programado una serie de actos para procurar que vuestra estancia entre nosotros sea lo más agradable posible. Pero más importante que todo ello es la relación humana y cordial que vais a establecer, el poder hablar unos con otros y comentaros como amigos vuestras suertes y desventuras acaecidas durante estos años. No quiero extendernos más para dejar paso a que este abrazo simbólico entre vuestros dos alcaldes se materialice en ese abrazo sincero que estáis deseando daros al encontraros. Todo el pueblo de Vallbona volem donar les gràcies aquí a tota la gent de Pena-roja, bueno, la gent de Pena-roja, aquesta acollida tan gran que la fan tots cada 7 anys. També vull demanar a tota la gent de Vallbona que col·laboren en el que puguen esperit en la realització de tots els actes. I no vull dir res més. Viva la Mare de Déu de la Font! Viva! Viva!
Les vides quedaven dures, els posats quedaven plens. Tot va ser un dia difícil. Les cases i famílies se queden sense res, els carreters eixuts, els graners sense blat i les pallisses mortes, els bancals arribats, els corrals oberts, sense pastors cristians. La mort passava per les cases i sense compassió s'encontraven el fill, el vell, el pare i la mare, un malaire. Les mans i els peus gelats, no cal perdent, un pou fred, no cos doblat, un rogall i la mort al mercat. Aigua de la font
Solars, si el meu perfil lo teniu sempre, tu ja saps que aquestes coses no fa falta per mi. Home, el que tu demanes les influències des hores. Però explica, a qui se t'hi ha ocorrit aquesta idea? Al senyor alcalde? Sí, senyor Reynolds. Eixa tramit vaig reunir a tots els joves del poble de Vallbona ahí baix a la sala del Consell o de l'Ajuntament, perquè jo fa 4 nits que no puc dormir i jo no li veig solució al poble. Això és una desolació que si estic blanc, roig i de tots els colors. Doncs mire, jo tot espero a l'igual de la razón, senyor Redó, i a vostè li ha sentit moltes vegades als sermons que quan no se troben solucions a la terra n'hi ha que buscar-les al cel. I jo tot és mirar solucions per allí des del poble, veure com casem a estos xics, jo no trobo. És molt de coneixement. Ai, coneixement molt, però forces ja a tot el poble no. O si no, jo tot és pensar que estos xics, si volen formar una família, se tindrà que anar pel poble, perquè això ha sigut una pesta greu i rara, perquè diguem, senyor Redó, han mort tots els joves, ens han quedat els vells, i dels pocs joves que han quedat, tots són xics, si cada dona no n'ha quedat ni una, o si no, compten, senyor Redó, quants de casoris ha fet vostè aquestes engrades? Ja no me'n recordo, perquè fa temps que no em faig cap. Clar que no em fem cap. Doncs mire, jo lo que dic, si estos padrins se tenen que anar del poble per a formar una família, Salvador, a nosaltres vells més agregut que ens haguérem mort per no veure la desolació del poble. Crec. Per què acudir a la protecció de la Mare de Déu i no anar directament a Nostre Senyor? També tens raó. L'any passat es va explicar que és millor anar primer a la Mare de Déu i després a la Senyor. La Mare és fàcil. Però Pere, si jo em pensava que tu dormies a tots els sermons. Diumenge passat vaig a dormir. Vostè va explicar precisament a Cana de Galilea. A mi, l'Evangeli sempre m'ha agradat molt. Això que la Mare de Déu ens va forçar gent a convertir l'aigua en vi, si jo pogués fer-ho al meu casament. Qui sap, si tu guanyes el favor de la Mare de Déu, quasi es realitzarà. Primer, li podria demanar una comida. Home, doncs mira, també tens raó. El primer és el primer. Escolta, i a quina protecció, a quina advocació de la Mare de Déu podríem acudir? Perquè podríem anar, si us pareix bé, a la que tenim més prop, que és a Vallibana. Els de Badros, al fer el cardó allí, fan les subhastes. I si és que voleu anar més lluny, doncs me'n podríem anar a la Mare de la Balma, de Sonita, o també a la del Sargà de Tres. Mira, senyor Redó, l'altra nit, com totes són caminar i caminar, anàvem el riu Salvador i jo allà al Boricot, a l'era del Boricot, i el tio Salvador me comentava que ell és molt devot de la Mare de Déu i de la Font de Petarroja, perquè diu que nosaltres de Vallibona, me dius, sí, que nosaltres de Vallibona, molts, venim d'allí, mira que si fora bo, espera, no corregues pas que jo contaré tot el que tu m'has contat. Que no fora bo me dius tu, que tornaste tots els nostres arraïms, digues tu. Home, jo t'ho explicaré. Que m'ho estava tot dit de poc. Ja, mare, seriós? Però, no s'ha d'exagerar. Jo sempre li he contat un llac, Martí. Diu, veig un net de Salvador. I perquè he fet una cosa, que jo no puc ballar molt. Diu, i clar, quan el veig ja molt primer, diu, va venir aquí, i saps, van reconquistar totes les terres noves que tenen que tenir anys, que s'han conquistat, diu, i mentre els joves allà a Petarroja, la Mare de Déu, i sap la Mare de Déu, una cosa de trobar bona a la Petarroja, igual les coses entenen, si de Petarroja,
no hi tindria a Vallbona. Tot això parlant de com se'n té. Jo ja em podria acompanyar. Jo, parlant de Petarroja, conec molt el senyor vicari. Vam estudiar junts a Tortosa, perquè no sé si sap vostè que en temps antics les terres del Baix Aragó van pertenèixer a la diòcesi de Tortosa. Hòstia, això molt. Massa sap, veritat? O sigui, no sabe massa molt. Per tant, coneix bé el que hi hem anat a la mare de Pelafons, de Petarroja, dels camins. Això està bé. Molt ben fet. Ja tenim la de guia aquí acompanyat. Ben fet, ben ja. Les cames en porten i vaig no plegaria que era cap de mierda. Vols dir? Ai, doncs jo me pareix que n'hi ha a la Font del Bord. Era com estic. Així era que jo cada Petarroja. Ai, que no El diumenge celebra una festa molt petita a la Petarroja. N'has de queixar? És la festa del Julivert. Els cabassans. Pareix bé quan anem tots a la festa del Julivert i que demanem a la Mare de Déu el que menys mal. Doncs demanem. Tot està perdut. A veure, quins són els joves que voldrien vindre? Tu, Justino, vols vindre? Vull vindre per trobar una xica que sigui nova, que tingui l'ofici de guardadora, igualment. Jo, Justino, estic segur que tu trobaràs a esta xica que demanes i que la faràs molt feliç. Jo voldria que fos bonita. Si era bona veu, que no parlaré massa. Xat, Justino. Justino, no demanes tant, que no parlarà massa. Tu no saps que les dones necessiten xerrar? Tu que sigues guapa i bonica i... És igual si xerrem. I ja callem prou els homes quan volem que no diem ni per una. Que estem de molt, que xerra la dona, que xerra. Senyor Redolfo, vostè ja sap que soc jo. Jo necessito que sigui jove i animada. No, Cipriano, no. Està animat, que ho eres tu prou. A més m'agradaria que la teva dona fos també animada, però sí que coneixeríeu com serien. Ja vau haver parlat prou de menut. Balladors. Així, ara qui és el que vol una dona també de Petarroja que jo, vingués que sou debat perquè parlem d'ell, tots junts. Jo també voldria demanar dels meus amics. A mi, que fos jove treballador. Rica, no fa falta. En Perres, Home, tu rico té un bon maig, té bons vinats, té un bons carres que estaven. Té un cor, si no, perquè tot el que necessites és una